Bé, doncs molt bona tarda a tots i totes. Donem inici al ple ordinari número 725 d'aquest Ajuntament, avui dimecres dia 30 de juliol, a les 18 hores, a l'efecte de tractar els assumptes inclosos en el següent ordre del dia. El primer punt és l'aprovació, si escau, de l'acte 625 corresponent a la sessió ordinària de 25 de juny de 2025. Doncs passo la paraula a la senyora Sara Forgas per el seu posicionament. A favor. Hola, bona tarda a tothom. El grup municipal Vox vota a favor. A favor. Esplugues en Comú Podem vota a favor. Bona tarda a tots. El Partit Popular vota a favor. Molt bona tarda a tothom. El grup municipal republicà vota a favor. Bona tarda a tothom. El grup municipal socialista vota a favor. El segon punt de l'ordre del dia, que es tracta d'informacions d'alcaldia, doncs recollim sempre algunes notícies que són de ressò a la nostra ciutat i en aquest cas, doncs, en primer lloc, volem fer esment del reconeixement de dues bones pràctiques de la Fundació Carles Pi i Sunyer, que ha seleccionat, com deia, dues experiències del nostre municipi per la seva edició d'enguany i concretament han estat incloses com a bones pràctiques les experiències següents. En primer lloc, l'impacte de la participació infantil i juvenil, avaluació de 18 anys de consells i audiències. Es tracta d'una eina desenvolupada per l'Ajuntament d'Esplugues per valorar i millorar les polítiques locals de participació infantil i juvenil, recull la seva incidència en projectes municipals i educatius i l'impacte en la vida de les persones que hi han participat i també analitza com aquests espais han permès que infants i joves expressin propostes i opinions sobre la ciutat. I una segona bona pràctica que ha estat recollida ha estat el refugi dels sentits Vine, Respira i Gaudeix, que com saben és un espai segur, accessible i sensorialment amigable, present als esdeveniments multitudinaris del municipi. Aquest refugi està pensat per afavorir la regulació sensorial i emocional dirigit a tota la ciutadania que necessiti d'aquest suport, promovent així la inclusió, la salut mental i el benestar comunitari. Estem, en tot cas, orgullosos i orgulloses que aquestes dues iniciatives hagin estat valorades com a innovadores i de qualitat i que puguin servir de referència per a altres ajuntaments i entitats locals. En segon lloc, ens podem fer ressò del Premi de Transferència de Coneixement i Innovació que ha rebut i4Kids, el Hub d'Innovació Pediàtrica, coordinat per l'Hospital Sant Joan de Déu, que aquest 17 de juny va rebre el Premi Nacional a la Promoció de la Transferència de Coneixement 2024 en un acte que es va celebrar al Teatre Nacional de Catalunya, presidit pel molt honorable president de la Generalitat, Salvador Illa, i amb la consellera Núria Montserrat, que va fer d'amfitriona en aquest cas. És un guardó que reconeix l'impacte transformador, en aquest cas d'i4Kids, en la transferència de coneixement al mercat, posant de rellevància el seu paper en la mobilització d'inversió i generació de valor en el sector de salut i torna a ser un altre exemple de la bona tasca que realitza l'Hospital Sant Joan de Déu ubicat a la nostra ciutat. Per altra banda, també fer esment al premi que ha rebut l'Institut d'Educació Secundària a la Maiola, el Premi Projecte Llibertat. En aquest cas, dins del premi del memorial de la Shoah de París, Holocaust as a Starting Point, organitzat a la Universitat de Lisboa i que porta el títol de Pupils Project. Aquest projecte educatiu va destinat a l'alumnat de tercer d'ESO i l'Institut el porta a terme amb la col·laboració de l'Escola de Ceràmica d'Esplugues. Es tracta d'un projecte anual i transversal de les matèries de Ciències Socials i Educació Plàstica, Visual i Audiovisual i que s'engloba en la matèria de cultura, amb valors cívics i ètics i, per tant, és un nou reconeixement per l'Institut de la Maiola. I, finalment, també mencionar l'èxit de la secció CIES de l'Avenç en el 18è Campionat de Catalunya de TPB a Corbera de Llobregat. En aquest cas, els dies 28 i 29 de juny de 2025, el pavelló municipal de Corbera de Llobregat va acollir el 18è Campionat de Catalunya de Tècniques de Progressió Vertical, TPB, en la qual ha participat la secció d'Investigacions i Exploracions Subterrànies, CIES, de l'Avenç.
Volem felicitar, en aquest cas, els 3 membres de CIES que van representar el club en diverses proves. En primer lloc, Carmen González, en la categoria de majors, Raquel García i Pere Rodríguez, en la categoria de veterans A, i que en conjunt han obtingut fins a 6 medalles, 3 de plata i 3 de bronze, però també felicitar els 3 pels títols de campions de Catalunya, que han rebut un per a cadascun. Bé, doncs, destacant aquestes mencions, com deia, fets rellevants que porten el nom de la ciutat d'Esplugues més enllà i per reconèixer també l'activitat d'instituts i entitats, doncs ara sí passaríem ja als punts dins de la Comissió Informativa de Territori i Ciutat Sostenible, i el punt número 3 és el dictamen que proposa l'aprovació inicial del projecte de zona de baixes emissions. L'aprovació del projecte de zona de baixes emissions, ZBE, d'Esplugues de Llobregat, constitueix un instrument requerit per la Llei 7/2021 de Canvi Climàtic i Transició Energètica i pel Reial Decret 1052/2022 sobre zona de baixes emissions i pel decret també 132/2024 del Pla de Qualitat de l'Aire de Catalunya per a l'adopció de l'ordenança relativa a la restricció de la circulació de determinats vehicles a la ciutat d'Esplugues de Llobregat amb l'objectiu de preservar i millorar la qualitat de l'aire. Aquest projecte conté l'anàlisi i motivació de la implementació de la zona de baixes emissions al municipi d'Esplugues de Llobregat, que contempla l'àmbit d'aplicació, els objectius, la proposta, l'anàlisi d'alternatives, l'impacte en diferents àmbits, la memòria econòmica i el procediment de seguiment. Doncs, per la seva valoració i posicionament, li passo la paraula a la senyora Sara Forgas. A favor. Bien, bueno, en este dictamen nos propone la aprobación de un supuesto proyecto técnico para implantar la zona de bajas emisiones, pero esto no es un proyecto, es una estafa a todos los ciudadanos. Una estafa que limita derechos fundamentales básicos como la libertad de circulación de nuestros vecinos. Un proyecto basado en su fanatismo climático, en el control social, en la criminalización del coche que vamos a empezar a sufrir todos los vecinos. Ustedes comenzaron esta farsa con la zona de bajas emisiones de Canvidalet, que fue anulada por el Tribunal Superior de Justicia de Cataluña. Y ustedes siguieron la farsa poniendo un recurso para seguir con su zona de bajas emisiones que ni siquiera fue admitido por el tribunal, pese a que ya les advertí yo mediante una moción que anularan ya su zona de bajas emisiones. Resultado de su fanatismo, pérdida de tiempo y dinero público. Pero ustedes estaban encantados porque así podían seguir multando, imponiendo restricciones y prohibiendo la libertad de los vecinos de Esplugas, aunque la zona de bajas emisiones era injusta y no tenía ninguna validez. Y ahora, a toda prisa, nos traen este proyecto que carece de datos reales y no tienen ninguna justificación legal. Y nos decían antes que la zona de bajas emisiones era una aplicación de Europa. Y esta mentira ha sido la primera estafa a todos los vecinos de Esplugas. Y ahora nos dicen en el proyecto que es una obligación por la Ley del Cambio Climático, una ley del Gobierno socialista de Pedro Sánchez, el peor gobierno de España de los últimos 80 años. Y esta ley obliga a los municipios de más de 50.000 habitantes a poner una zona de bajas emisiones, caso en la cual Esplugas no entra. Y también a los municipios de más de 20.000 habitantes que superan los valores de contaminación del Real Decreto 102/2011, caso que Esplugas tampoco supera estos límites. Yo mismo les pedí los estudios de contaminación de Esplugas de los últimos años y ustedes me lo facilitaron y ninguno supera esta medida. Por cierto, en el proyecto no se menciona ninguno de estos estudios que ustedes encargaron y que fue pagado por todos los vecinos. Supongo que estos estudios para algo deben valer. Y afirmo, no hay ninguna obligación legal más allá de su fanatismo para imponer la zona de bajas emisiones en Esplugas. Como no pueden justificarlo por ahí, lo tentan con una norma europea, la Directiva 2024/2881, que habla de alcanzar ciertos valores de calidad en el aire en el año 2030. Pero esta directiva no obliga a los municipios a crear zonas de bajas emisiones, ni mucho menos. Lo que hace es fijar objetivos de calidad del aire a un nivel general para el año 2030. Y ustedes usan una norma europea que aún no ha sido transpuesta al ordenamiento jurídico español
y mientras no se incorpore a nuestra legislación no tiene efectos legales esta norma. Y esta es su segunda estafa, usar una norma que no tiene efectos legales como base para restringir la libertad de los ciudadanos de Esplugas. Y para intentar calzar esta directiva en el proyecto nos traen un supuesto estudio de calidad del aire, con datos obtenidos en Hospitalet de Llobregat y de Barcelona, pero ninguna medición de Esplugas, a pesar de tenerlos y pagarlos. Tercera estafa que hacen. Nos dicen que hay que actuar porque en el 2030 habrá que cumplir los nuevos valores de la directiva europea. Y eso lo resolvemos ahora prohibiendo circular en 2025 a los vehículos sin etiqueta por Esplugas. Pero su propio proyecto reconoce que en el 2021 había un 4,4% de vehículos sin distintivos y en 2024 un 2,4%. Si proyectamos esta tendencia, como hacen en el mismo estudio, en el año 2030 ya no quedarán prácticamente ningún vehículo afectado. Es un simple cálculo matemático, no una opinión. Y entonces, ¿para qué hacer una zona de bajas emisiones para cumplir unos objetivos de 2030 si en el año 2030 no podrán circular a ningún vehículo porque no habrán? Y es una pregunta que me da miedo, porque son ustedes unos fanáticos, porque viven de su obsesión ideológica y mañana será el turno de los coches con la etiqueta B y pasado mañana los coches con la etiqueta C. Y así seguirán, atacando sin descanso al único medio de transporte de muchos trabajadores que tenemos para ganarnos la vida. Al final, con este modelo elitista, solo los ricos y los famosos podrán circular por Esplugas, que son los mismos que se podrán comprar un piso en Esplugas con su política de vivienda. Y el resto de vecinos condenados al aislamiento y al confinamiento por su zona de bajas emisiones. Quinta estafa. El proyecto no analiza nada, ni la contaminación real de Esplugas, ni su relación con el tráfico. Y esta fue precisamente uno de los efectos más graves que señaló la sentencia del Tribunal Superior de Justicia de Cataluña. La falta de datos propios y la falta de motivación real. Sexta estafa. El Tribunal Superior de Justicia de Cataluña tumbó la anterior zona de bajas emisiones porque no se valoraron alternativas. ¿Y qué hacen ustedes? Ponen 3 alternativas en este proyecto de zonas de bajas emisiones en los papeles y luego eligen, pues, por supuesto, la más fanática, la peor. Restringir todo el municipio sin evaluar otras alternativas que no sea la de crear una zona de bajas emisiones, ni evaluar impacto, ni compensaciones, sin estudiar cómo afectará a nuestro comercio y a nuestros trabajadores de Esplugas. Séptima estafa. La memoria económica es un chiste. No se analiza el coste para el ayuntamiento, ni para el vecino, ni para los autónomos, ni para los trabajadores, ni para las familias de Esplugas. Y podría seguir así, porque no hay ayudas para los vecinos, no hay participación de los vecinos ni los grupos municipales, no hay proporcionalidad ni equidad. No hay alternativa para quienes necesitan el coche, porque no todo el mundo puede ir al trabajo en bicicleta a la Baronda. Por ejemplo, un vecino que trabaja en el polígono hoy, que está entre Sant Feliu y Molins, necesita el coche y no hay alternativa de transporte público para ir. Y si este vecino que vive en Canclota coge su Opel Corsa del año 2011, motor diésel 1,3 CDTI, versión Ecoflex, contamina 98 gramos al kilómetro y recorre 1 kilómetro de la calle Lariano Miró hasta llegar a Sant Just. Total, ha contaminado 98 gramos por kilómetro. En cambio, los vecinos de Shakira bajan con su BMW X5 híbrido enchufable nuevo con su etiqueta 0 emisiones, pero sin cargar la batería, a comprar el pan y recorre 1 kilómetro por Esplugas. Contamina 180 gramos por kilómetro, es decir, el doble que acaba de contaminar el trabajador. Es decir, que el Opel Corsa del trabajador no podrá circular por Esplugas a pesar que contamina la mitad que un coche moderno de etiqueta 0 emisiones porque su medida es clasista y solo tiene en cuenta la edad del coche, no lo que contamina realmente. Así que nuestro grupo municipal va a votar que no al proyecto, que no se ajusta a la realidad de Esplugas, que antepone los dogmas de la agenda climática a las necesidades reales de los vecinos de Esplugas. Nuestro voto és no. Gràcies, senyor alcalde. Junts per Catalunya estem compromesos amb el canvi climàtic i compromesos amb la qualitat d'aire que respiren els nostres veïns i, per tant, donarem suport i votarem a favor d'aquesta moció. Bé, jo demano a l'alcalde que faré una exposició en els 2 punts consecutius perquè crec que estan molt relacionats. D'acord?
Sí, de cas a la segona part, si deu parlar una altra cosa ja hi parlaríem, però en principi ho faré tot conjuntament. Bé, el primer, és evident que totes les administracions tenen l'obligació de vetllar per la salut dels ciutadans i per l'eliminació de la contaminació atmosfèrica. Això ho diu fins i tot el recull un article de la Constitució del 78. Per tant, aquest és per on va i quin és l'objectiu en principi de les normatives que es volen aplicar. La segona, des del nostre punt de vista, evidentment, és alegrem que les administracions públiques facin aquestes normatives en aquest sentit. Per altra banda, és evident també que la contaminació és elevada i que aquesta contaminació produeix morts i produeix malalties. I aquestes, que estan relacionades principalment en el sistema respiratori, està estudiat amb proves científiques, està estudiat que el gran percentatge del que les afecta o les que les provoca és la contaminació atmosfèrica, principalment ara en les ciutats, produïda per vehicles. Això ho sustenta tota una sèrie de dades que ens diu que si apliquessin bé la zona de baixes emissions doncs podrien no tenir milers de morts a l'àrea metropolitana de Barcelona anualment. Es calculen uns 2.000 i pico, depèn del tipus de partícula que analitzis, o 1.000 i alguna cosa. Això està dintre de tota l'exposició de la normativa que crec que s'hauria de llegir. Per altra banda, també queda demostrat que en els anys en què s'ha aplicat la zona de baixes emissions en les condicions de les que teníem, hi ha hagut una reducció de la contaminació. Per tant, tenim dades objectives de que fent això tenim resultats positius. També és una mesura clarament social, perquè està també demostrat que els barris a nivells socioeconòmics més baixos registren una taxa de mortalitat un 26% superior a les zones més benestants. Evidentment, la gent de més recursos sempre viuen a zones amb major contaminació. També hem de dir que només en el factor salut és important per aplicar la normativa. També permet fomentar la mobilitat sostenible i activa, ajudar a lluitar contra el canvi climàtic i reduir la contaminació acústica o guanyar, per exemple, espai públic pel cotxe. En el tema de la legislació, doncs sí, la legislació obliga. Obliga la llei 7/2021 de canvi climàtic i transició energètica, obliga el Reial Decret 1052/2022, obliga el Decret 132/2024 del 30 de juliol, que es va aprovar aquí a Catalunya i que no sé si li ha escapat al senyor Lafuente de que no és d'haver dels bojos ecologistes d'Europa, sinó que ho va aprovar Esquerra Republicana. Aquí se li ha escapat als independentistes. I també dir que també van d'aplicar la directiva 2024/2028 del Parlament Europeu i del Consell del 23 d'octubre del 2024 sobre la qualitat de l'àrea ambiental i una atmosfera més neta a Europa. I, a part, també està en sintonia amb plans de desenvolupament que tenim a l'àrea metropolitana, en el programa de metropolità de mesures contra la contaminació atmosfèrica i pla metropolità de mobilitat urbana o en el pla d'acció per l'energia sostenible i del clima que van aprovar aquest ple al maig de 2022. A l'informe també posa en relleu que aquesta normativa compleix clarament els principis de necessitat i eficàcia, de proporcionalitat, de seguretat jurídica, de transparència i d'eficiència. Dit això, en què creiem nosaltres creiem que aquesta normativa evidentment millora l'anterior. Millora l'anterior en el tema, per exemple, del radi d'acció. Sí, és tot el municipi. La nova llei diu que tenies que tenir un 25% de la superfície. En el que tenien al costat de les zones a les rondes no hi arribaven, l'havien de fer més gran. És evident també que no hi ha una diferenciació important entre barris als Esplugues. Per tant, perquè estem parlant de contaminació atmosfèrica, això no es queda a un barri quiet, això es mou. Per tant, entenem que l'escala ha de ser municipal. A més, va en coherència en l'aplicació de la mateixa, perquè la idea és que sigui una aplicació d'àrea metropolitana i, per tant, tots els municipis, en tota la seva superfície, ho aplicaran. El ventall d'autorització és bastant ampli, hi ha vehicles determinats que ja poden circular, com els de transports de mobilitat reduïda, persones de mobilitat reduïda, de serveis d'emergència essencials, persones amb malalties i discapacitats, etc. Les autoritzacions també augmenten, passen de 10 a 24.
no hi ha impossibilitat incompleta, és a dir, fins i tot si hi ha interès general, el propi alcalde, davant d'una resolució motivada, podria autoritzar en algun moment que alguna persona pogués circular per la ciutat. També es tenen en compte factors socials, que això abans no s'havien contemplat i crec que són importants, com els que, per exemple, els autònoms, que si quedi més de 5 anys per cotitzar-se i per poder ser jubilats, poden continuar utilitzant el vehicle, o rendes baixes. Hi ha persones de rendes baixes que sí que també el poden fer. Jo ara faré uns apunts sobre el que jo penso i algunes sobre les coses que vostè ha dit. Sobre el que jo penso, jo crec que en desitjos de futur, jo crec que sí que és important millorar la monitorització de la contaminació atmosfèrica, com d'altres, que això que les administracions vagin guanyant en qualitat de mirar quines partícules són i d'on surten i quina és la quantitat, jo crec que ho han de fer. També és important potser tenir una estació fixa a Esplugues. No seria una cosa imprescindible perquè pots tenir una mòbil i ja en això també et serveix, però bueno, si tenim una fitxa a Esplugues doncs tampoc aniria malament. També crec que serà important, i això tothom jo crec que estem d'acord, en que hem de millorar el transport públic. Això és una cosa que en el futur jo crec que ho podrem aconseguir. També, que jo crec que també ho farem des de l'Ajuntament, és tornar a fer una campanya informativa, com vam fer en el seu moment, doncs ara en les noves circumstàncies farem una campanya informativa pels ciutadans perquè sàpiguen què és el que estem aplicant. I escolti, també jo voldria no dramatitzar gaire. Vostè viatja per tot el món i en totes les ciutats, com a mínim europees, siguin del color que siguin, tenen restriccions a la circulació, totes. I això anirà augmentant. I ja només per partícules, a vegades només pel cotxe, el que sigui. Vostè si va al centre de Londres no crec que pugui entrar fàcilment, per tant, ho hem de tenir clar. I també li hem de dir, i li faig un spoiler, però segurament aquesta s'aplicarà a tota l'àrea metropolitana, aquesta mesura. També dir-li que vostès parlen molt, escolti, hi ha mesures complementàries també a la gent que pot deixar el cotxe. No sé si coneix la targeta verda metropolitana, que pots tenir 3 anys tota la bonificació als transports si tu deixes el cotxe o portes a desballestar. Tenim el projecte, hi ha bonificacions sobre l'impost de vehicles de tracció mecànica, com vostè paga, doncs paga menys si té un cotxe elèctric. O, per exemple, a Catalunya tenim el Pla Moves 3, que és el que s'ha posat en marxa, crec que el mes passat. Altra vegada, que si vostè hi ha subvencions, si vostè necessita comprar-se un cotxe elèctric, entre 700 euros i 9.900 euros, depenent de la situació i del vehicle, etc. Sobre el que vostè diu, miri, hi ha una cosa que primer que diu que és, amb tot el carinyo, una absurditat. Això del dret a la circulació. Evidentment que hi ha dret a la circulació, però clar, jo no circularé per Esplugues amb tancs. No agafar un tanque de l'ejércit i me voy a circular, perquè tinc dret i jo ho imposo. De dret a la circulació, amb un cotxe que no contamini, en el metro, té dret a la circulació, però això és el dret a la circulació, no el dret a la circulació en un cotxe que no compleix amb les normatives vigents. D'acord? L'altra cosa és, escolti, vostè diu, és que afectarà molt els pobres, això d'autoafegir-se, que vostès ho fan molt, la defensa dels pobres. El pobre no té cotxe. El pobre no té cotxe. El pobre no té cotxe. I a ningú se li està dient que deixi d'utilitzar el cotxe. Se li diu que ho pot fer en unes hores determinades, de 7 a 8 de la tarda. Hi ha metro, hi ha altres tipus de transport, ho pot fer els caps de setmana. És a dir, si ha d'anar al metge i li estan aplicant alguna cura, també pot estar autoritzat per utilitzar-lo. Per tant, després diu classista. Escolti, classista per mi és no voler pujar el salari mínim, que la gent cobri 600 euros i no 1.200. O, per exemple, no voler que la gent tingui contractes indefinits i siguin temporals, o falsos autònoms, com els de Globo. Jo crec que, per mi, això sí que és una mesura classista de veritat. Em fa gràcia també la seva contrarietat en els cotxes elèctrics. Quan vostès, quan ven aquí el senyor Elon Musk, que no sé si, igual viu de vendre, ceràmica d'aquí del Museu d'Esplugues, deu viure el senyor Elon Musk. Doncs el senyor Elon Musk
és un afany, no? I un acèrrim defensor del cotxe elèctric, i vostè ven que aplaudeixen quan ve. També dir-li que l'estudi ho manifesta que, escolti, no afecta a una gran quantitat de vehicles. Estem parlant de vehicles de més de 20 anys. Que afecta, ja ho diu aquí, a més hi ha un estudi que que és el 0,8% dels vehicles. Sisplau, com vostès sempre fan de l'excepció, la norma. Vostès van mirant de lo petit, fan el caos, però ja dic que han de ser una mica més seriosos. Per tant, creient, i això també voldria apuntar, que és una bona normativa, veritablement jo me l'he llegit sencera, espero que tots els regidors també, que té unes més de 50 pàgines, veritablement que és un goig llegir-la. Jo a la ciutadania li diria que se la llegeixi perquè dona una sèrie de dades importants, està molt bé estructurada i tenen la possibilitat de fer les propostes adients en el termini que tenen ara per fer-ho. Per tot això, ja ho tornem a dir, molt contents que les administracions vagin per aquesta línia i com és una bona cosa per la salut de la ciutadania, nosaltres votarem a favor. Té la palabra el señor Parra. Gracias, señor alcalde. Si me permite, yo haré una intervención única para los dos puntos, el punto 3 y el punto 4. Y quiero avanzarles que desde el Grupo Municipal Popular de Esplugas queremos empezar dejando claro que compartimos el objetivo del fondo de este proyecto, que es mejorar la calidad del aire, preservar la salud pública, en especial la de nuestros ciudadanos, y avanzar hacia una movilidad más sostenible, tal como establece la legislación estatal y europea vigente, tal como han recordado y se ha mencionado los intervinientes en el uso de la palabra antes de mi intervención. Si me permiten, como les decía, les pasaré a explicar 4 razones que justificarán nuestra posición. La primera razón es una falta de evaluación socioeconómica realista, que a nuestro punto de ver este proyecto no incorpora un análisis riguroso del impacto sobre los colectivos más vulnerables y si lo tiene, pues dejamos a veces algún colectivo fuera de este ámbito, como son las personas mayores, los trabajadores autónomos, las familias con rentas más bajas o los propietarios de vehículos que no pueden afrontar de una manera inmediata su renovación. Sin medidas compensatorias, esta zona de bajas emisiones puede convertirse en una barrera social y económica para muchos vecinos de Esplugas que nosotros no estemos dispuestos a que exista. Una segunda razón dirigida a un modelo rígido y poco adaptado a Esplugas. Observamos que este proyecto reproduce mecánicamente el modelo metropolitano impulsado por el área metropolitana de Barcelona sin tener en cuenta suficientemente las especificidades de nuestro municipio. Esplugas no es Barcelona y Hospitalet y necesita soluciones personalizadas, más flexibles y graduales, adaptadas a nuestro municipio. La tercera razón es que otros municipios han optado por enfoques más flexibles y dialogados. Y si me permite, les pondré un ejemplo, porque incluso en municipios del Baix Llobregat gobernados por el Partido Socialista de Cataluña, como Sant Boi de Llobregat o el Prat de Llobregat, se han planteado zonas de bajas emisiones mucho más progresistas, con calendarios con una implementación más ajustados a su realidad social y con una mayor voluntad de negociación con los sectores afectados. En el caso de Sant Feliu de Llobregat, la capital de nuestra comarca, también se ha apostado por un modelo más participativo, adaptando las restricciones a la estructura urbana y socioeconómica de su municipio. Por nuestra parte, en ayuntamientos donde gobierna el Partido Popular, como Castelldefels o Badalona, se ha defendido una transición ecológica justa, centrada en la proporcionalidad, el incentivo y no solo en las sanciones. Esplugas, creo, señor alcalde, no debería quedarse atrás en esta reflexión. La cuarta razón es que esperamos que haya mejoras antes de la aprobación definitiva. Esto es una aprobación inicial. Por todo ello, y aunque no bloqueamos este trámite inicial, esperamos que durante el periodo de información pública se incorporen enmiendas importantes, que esperamos, entre algunas de ellas, un plan de bonificaciones y ayudas para los vecinos con menos recursos, una moratoria específica para determinados colectivos profesionales y sociales, un sistema de seguimiento transparente con revisiones periódicas y datos recogidos en Esplugas, sea en una estación fija o sea en una estación móvil, una implementación más coherente con la realidad y la estructura urbana de Esplugas. Y para concluir, reiteramos que el Partido Popular no está en contra de la zona de bajas emisiones, pero sí de cómo se está implementando con esta falta de sensibilidad y con falta de adecuación a nuestro contexto local. Nuestra abstención la deben entender, por tanto, en una llamada al diálogo, a la mejora técnica del proyecto y a una mayor justicia ambiental y social. Muchas gracias.
Gràcies per part del grup municipal republicà, senyor Martínez. Bé, nosaltres, en principi, no em voldria estendre massa. El que veiem més satisfactori d'aquesta aprovació inicial és el fet que s'acaba amb una injustícia que nosaltres vam exposar quan es va aprovar la primera zona de baixes emissions, que és el fet que només fos en un barri de la nostra ciutat, i nosaltres consideràvem i considerem que això fins al moment és discriminatori. Llavors, el fet que això s'ampliï a tot el municipi ho valorem positivament, però ens volem donar un temps per poder estudiar també possibles aportacions o al·legacions. Volem estudiar molt bé tant el que es proposa aquí com l'ordenança del següent punt, perquè no ens passin, com a exemple, que no ens passés com passa a Barcelona a una escala més petita. A Barcelona, per exemple, passa que hi ha una zona de baixes emissions, però llavors tens uns creuers al port que emeten d'una manera brutal. Aquí, a més petita escala, què ens pot passar? Ens agradaria veure com es tracta el tema dels grups electrògens i dels generadors, que en alguna ocasió hem tingut a la nostra població, ja sigui en obra pública, com ara mateix en les obres de l'auditori, o en ocasions quan hem tingut una pista de gel on hi havia un generador que també generava fums les 24 hores del dia quan teníem una zona de baixes emissions ben al costat a canvi de LED. Llavors, nosaltres voldríem que aquests contrasentits no es produïssin i que, per tant, en aquesta fase es facin totes les millores que convingui, si facin les aportacions que convingui perquè aquesta zona de baixes emissions, a la qual nosaltres estem a favor, es pugui fer de la manera més justa i de la manera més adequada a tothom, i per tant nosaltres, amb la intenció que això tiri endavant, però manifestant aquesta prevenció i aquesta voluntat d'estudi i de millora, ens abstenim en aquest punt. Gràcies, senyora Pérez. Molt bé, doncs per la nostra part, el company de govern, el portaveu d'Esplugues en Comú Podem, el senyor Pérez, ha fet una exposició extensa del que comporta el projecte, llavors no em repetiré. Jo crec que hi ha algun portaveu d'algun grup que no l'ha llegit o vol fer creure que no l'ha llegit, no se l'ha mirat, perquè hi ha certes coses a les quals es fa referència i que el projecte sí que recull. Llavors, jo els convido, com ha fet el company, a que s'ho mirin, s'ho estudiïn i qualsevol cosa ho puguem comentar i ho puguem parlar, perquè ja dic, hi han sortit certes informacions o certs dubtes que sí que recull el projecte. Per exemple, el projecte recull un pla d'unes mesures socials per a aquelles persones que no arriben a uns ingressos mínims en funció de l'IPREM. Llavors sí que té com certes mesures en aquest sentit. El seguiment es farà, el seguiment rigorós, etc., de com està funcionant, com s'ha fet fins ara. També dir que l'impacte socioeconòmic està estudiat, quin és el percentatge de vehicles que es poden veure afectats en aquest moment, que són els vehicles que no tenen etiqueta, és un 0,8% del parc que circula, s'han fet diferents estudis, hi ha hagut en diferents moments les càmeres i els vehicles que estaven estudiant quina era la circulació i quina podia ser l'afectació. També són els que ens han donat les dades de quines són les partícules contaminants, quines són les emissions que tenim a la zona. Deien, és que està a Hospitalet, és que és l'estació que tenim de zona, com deia el company, la contaminació atmosfèrica no passa únicament en un espai concret o acotat del nostre clima o del nostre entorn, sinó que la contaminació es mou i està a tota la ciutat i és compartida amb les ciutats colindants. També s'ha comentat els aspectes de salut. S'ha demostrat des del 2019 que es va implantar la zona de baixes emissions rondes fins al 2025, que ha funcionat perquè les partícules han disminuït i les emissions han disminuït. Amb tot, som un municipi que constem en una llista dins d'un reial decret o dins del Pla de Clima, una ciutat de més de 20.000 habitants que segueix superant els llindars actuals en funció de la directiva europea i també de l'OMS. Llavors, la normativa també ens obliga que com a municipi de més de 20.000 i que està en aquesta llista i per tant supera els nivells d'emissions, estem obligats, com comentàvem, per aquesta normativa i diferents normatives,
a implementar aquesta zona de baixes emissions. També hi havia la distinció de que la zona de baixes emissions rondes era la zona, com comentava també el portaveu del grup republicà, només una zona. Al final, tota la ciutat es beneficia d'aquesta millora de la qualitat de l'aire i també no arribàvem al percentatge que ens marca la llei i llavors s'ha pres la decisió que sigui tot el municipi, també entenent, com dèiem, aquesta zona de baixes emissions forma part de la zona de baixes emissions metròpolis, que està gestionada, liderada per l'àrea metropolitana, perquè vivim a un continu urbà i la nostra zona de baixes emissions forma part del que és la zona de baixes emissions de tota l'àrea metropolitana, Barcelona, Esplugues, Sant Joan d'Espí, Sant Feliu, etc., seguint tot aquest continu amb la voluntat de seguir millorant la qualitat de l'aire i la salut dels ciutadans i les ciutadanes, perquè al final és competència dels ajuntaments i és el que hem de fer tots, vetllar per la salut de la nostra ciutadania. I després sí que vull fer menció, sí que vull contestar un parell de coses. S'ha parlat que aquest projecte i aquesta ordenança respon a una obsessió ideològica. Amb l'al·legat que hem pogut escoltar, això també és obsessió ideològica, en aquest cas pot ser negacionisme, i mentre uns neguen el canvi climàtic, la resta cuidem de la salut dels veïns i veïnes, també de les persones que neguen aquest canvi climàtic. I per últim, el senyor Lafuente, m'he de dirigir directament, ha dit que som el pitjor govern dels últims 80 anys. Vol dir que un govern de dictadura era millor que el govern democràtic que tenim actualment. Per tant, jo crec que he escoltat tot això, he respost, hem fet una mica de recull entre tots, el nostre vot és a favor. Molt bé, passaríem al punt número 4 de l'ordre del dia, que és el dictamen que proposa l'aprovació inicial de l'ordenança relativa a la restricció de la circulació de determinats vehicles a la ciutat d'Esplugues de Llobregat amb l'objectiu de preservar i millorar la qualitat de l'aire. És cert que en el punt anterior hem fet l'aprovació inicial del projecte i ara fem l'aprovació inicial de l'ordenança, com alguns dels portaveus han fet una exposició conjunta dels dos punts. En qualsevol cas, independentment de poder afegir alguna cosa, la votació, evidentment, pot anar per separat, però és evident que els dos punts tenen relació, perquè precisament ara el punt 4 el que recull és l'aprovació inicial ja del contingut propi de l'ordenança. Per tant, aquesta ordenança té per objecte establir els criteris d'accés, circulació i estacionament per la zona de baixes emissions dins del terme municipal d'Esplugues de Llobregat, amb l'objectiu de reduir les emissions a l'atmosfera procedents del trànsit rodat, atès que aquest factor és el que més contribueix als nivells de contaminació d'efecte local de la ciutat. L'ordenança s'emmarca dins el compliment de la llei 7/2021 de canvi climàtic i transició energètica i del decret 132/2024 pel qual s'aprova el Pla de Qualitat de l'Aire. A més, té la finalitat de reduir la contaminació ambiental de la ciutat perquè es mantingui sota el llindar màxim recomanat per l'Organització Mundial de la Salut de preservar i millorar la qualitat de l'aire i la salut pública i de fer complir els valors límit de qualitat de l'aire legalment establerts per la Directiva 2024/2881 del Parlament Europeu i del Consell del 23 d'octubre de 2024 sobre la qualitat de l'aire i una atmosfera més neta a Europa. Doncs, de nou, per posicionament i valoració d'aquest punt, passo la paraula a la senyora Sara Forgas. A favor. Bien. Bueno, nosotros sí que vamos a tratar los dos puntos separados porque entendemos que la primera parte, lo que teníamos a votación era un proyecto que yo he entendido que la portavoz del Gobierno ha dicho que no me había leído y por eso contesto por separado, porque me he leído y creo que he argumentado con suficientes razones la ilegalidad de esta zona de emisiones, pero ustedes siguen R y acaba de usted hacer todo una alegación sobre la zona de bajas emisiones de Canvidalet, una zona de bajas emisiones que ha sido tumbado por el Tribunal Superior de Justicia, que es injusta, y ustedes siguen R. Y es por eso que yo le digo que el gobierno de Pedro Sánchez ha sido el peor gobierno de los últimos 80 años, porque ustedes siguen R con las mismas cosas. Pero bueno, saque usted a relucir otros temas y otras cosas que bueno. Y bueno, pues entonces asistimos hoy a la aprobación de una ordenanza que convierte toda la ciudad de Esplugas en una zona de restricción de circulación y de libertad para nuestros vecinos. Y asistimos a la enésima estafa política de los partidos de siempre. Vender un programa electoral
para que les voten y luego aprobar todo lo contrario. Y lo hacen, además, sin ningún tipo de vergüenza. Porque dígame usted, señores del Partido Socialista, su programa político para las elecciones municipales tenía 19 folios para pedir el voto a los vecinos. Y en estos 19 folios había más de 170 propuestas electorales. Díganme ustedes, ¿en qué punto de su programa electoral prometieron convertir al municipio de Esplugas entera en una zona de bajas emisiones? Díganmelo. Bueno, ya le contesto yo. En ningún punto de su programa electoral lo llevaban. Y han mentido a todos los ciudadanos de Esplugas. Lo que pretenden aprobar hoy no fue votado por ningún ciudadano y, por tanto, carece de toda legitimidad política y democrática. Y mientras ustedes imponen restricciones, en Vox cumplimos lo que prometemos. En nuestro programa sí que llevamos a acabar con las restricciones de las zonas de bajas emisiones en Esplugas, porque Esplugas, como ya explican en el punto anterior, no está legalmente obligada a implementar una zona de bajas emisiones. Y esta ordenanza no es una medida ambiental, es una herramienta de persecución del coche. Los automóviles no son el único factor que contribuye a la contaminación del aire. También hay que valorar la contaminación atmosférica provocada por la industria, el comercio, los hogares, el uso de calefactores, los generadores, etcétera, etcétera. Y por mucho que ustedes prohíban circular los coches por Esplugas, los principales emisores de dióxido de carbono de la atmósfera seguirán siendo China, Estados Unidos y India, cuyas emisiones representan el 62,9% del total de las emisiones mundiales. Y ahora hemos visto al presidente molt honorable Salvador Illa de viaje por China, que no sabemos qué ha ido a hacer por allí. Y lo hemos visto reunirse con líderes del Partido Comunista Chino para no sé qué, pero no lo hemos visto pedir a ningún líder del Partido Comunista Chino firmar un tratado para que China reduzca la contaminación en el mundo. En cambio, sí que ustedes son valientes para castigar a los vecinos de Esplugas. Y porque sabemos que no va de un 2,4% de los vehículos sin etiqueta que hoy circulan por Esplugas. Es un paso para acabar con la libertad de la movilidad en Esplugas, porque en 2 años prohibirán a los coches con etiqueta B y luego seguirán con los coches con la etiqueta C. Porque para ustedes el coche privado no es un medio de transporte necesario para muchos ciudadanos. Es un enemigo que hay que combatir. Y lo han hecho imponiendo restricciones en la circulación en Esplugas durante todos estos años. Lo han hecho diseñando carriles bicicletas que no sirven para nada y que nadie usa. Y lo han hecho destruyendo cientos de plazas de parking en nuestra ciudad. Su modelo de ciudad no es para todos. Es para unos pocos, los que pueden pagarse un coche eléctrico o vivir a 5 minutos del trabajo. Su clase clasista. Ustedes viven alejados de la realidad, pero la realidad en Esplugas es diferente. Son padres y madres que llevan sus hijos al colegio y necesitan el coche para la conciliación familiar. Son trabajadores que salen antes de las 7 de la mañana para llegar a tiempo a su puesto de trabajo. Son autónomos, transportistas, profesionales que necesitan el coche para ganarse la vida. Y a todos ellos esta ordenanza los castiga, los vigila, los multa, los excluye. Y lo hacen sin ofrecer ninguna alternativa. No hay bonificaciones para cambiarse el coche, no hay ayudas para autónomos y no hay una red de transporte público suficiente. Solo hay dinero para cámaras, sanciones y prohibiciones, porque su objetivo no es cumplir la ley, sino imponer su fracasado modelo ideológico. Y lo peor es que este modelo ya fue tumbado por los tribunales y repite exactamente los mismos errores. Y esto no es planificación, es fanatismo climático. Y esta ordenanza no es una solución, es una herramienta de control ideológico que castiga a quien no puede seguir su modelo de ciudad que ustedes están diseñando a espalda de todos los ciudadanos. Porque esto no va de salud, esto va de imponer su Agenda 2030 y criminalizar al ciudadano que quiere moverse en libertad. Y desde luego lo decimos alto y claro, no a esta ordenanza, no a la persecución del coche, y no vamos a convertir a Esplugas en su modelo fracasado de ciudad. Por ese motivo vamos a votar que no a esta ordenanza de socialistas y comunistas de Esplugas. Y si se aprueba, no duden que haremos todo lo posible para revertirla. Ya les anuncio que presentaremos alegaciones y vamos a estudiar denunciar esta ordenanza en el tribunal competente. Muchas gracias. Senyor Salvador, és el seu torn. Gràcies, senyor alcalde.
Bé, doncs per Junts per Catalunya nosaltres estem contents de que avui estiguem amb aquest debat perquè ens preocupa el benestar dels nostres veïns i nosaltres estem fermament compromesos amb el canvi climàtic i la qualitat de l'aire que respiren els nostres veïns. Votarem a favor aquesta ordenança i ja els dic, estem davant d'una aprovació inicial que nosaltres tenim intenció de treballar amb els nostres propis experts, fer aportacions tenint en compte també les singularitats del nostre propi municipi. I entenent doncs, que estem d'acord, votarem que sí. Sí, jo reitero els arguments anteriors, però voldria fer 2 apunts només per coses que s'han dit que no són del tot... Una no és certa i l'altra jo entenc que és una equivocació. La primera, que serà més curta, és al Prat no governa el PSC. Governen els comuns. No, ho has comentat, però no passa res. Jo ho he entès així, però jo ho reafirmo. Bueno. A Sant Feliu. Senyor. Sí, però s'ha parat el parc. Només ho comento, és només un apunt. Si no, mires el vídeo. I la segona cosa és que, a veure si tenim una mica de seriositat a l'hora de parlar. Escolti, quan es parla de contaminació de CO2, el que afecta la contaminació del CO2, que és veritat que hi ha cotxes que contaminen més o menys, a vegades són més antics i contaminen menys en aquest sentit, el que s'està valorant és el que emeten a l'atmosfera pel tema del canvi climàtic. Llavors hi ha cotxes que provoquen més canvi climàtic que un altre. El que s'està valorant aquí en la normativa, d'acord, no és això. S'està valorant les emissions de partícules que són dolentes per la salut de la gent. El diòxid de nitrogen, els PMD, aquests famosos que estan dintre de l'informe. Són totalment diferents. I això està demostradíssim que aquests vehicles que no se'ls deixa circular són els que més produeixen. El nostre vot és a favor. Gràcies, senyor Parra. Gràcies, senyor alcalde. En primer lloc vull demanar-li disculpes al senyor Pérez, perquè efectivament les coses són com són i l'he llegit així d'aquesta manera. I el segon, reiterar-me una mica en el meu posicionament que ja l'he adelantat en l'anterior intervenció de que tindrem l'abstenció en aquest punt. Gràcies, senyor Martínez. Sí, el grup municipal republicà s'absté en aquest punt. El grup municipal socialista vota a favor. Bé, doncs el següent punt, ja dins de la Comissió Informativa de Govern Intern i Ciutat Innovadora, el punt número 5 és el dictamen que proposa donar compte del compliment de la normativa sobre morositat en el pagament a proveïdors durant el segon trimestre de 2025. D'acord amb la normativa que estableix les mesures de lluita contra la morositat en les operacions comercials, es dona compte al ple de l'Ajuntament que es compleix amb els terminis sobre morositat en el pagament a proveïdors, destacant les següents dades. El període mitjà ha estat de 41,91 dies, el total de nombre de pagaments realitzats el primer trimestre ha estat de 1.408 i el total d'import de pagaments realitzats el primer trimestre ha estat de 7.149.626,63 euros. És un punt de donar compte, si no em demanen la paraula, doncs passaríem al següent, que és el punt número 6, el dictamen que proposa donar compte del període mitjà de pagament a proveïdors corresponent al segon trimestre de 2025. En aquest cas es dona compte al ple de l'Ajuntament que es compleix amb la normativa sobre període mitjà de pagament a proveïdors, ja que el període mitjà de pagament ha estat durant el segon trimestre de 2025 de 6,38 dies. Per la realització del càlcul s'han pres com a data inicial del període de pagament la data d'aprovació de la factura per l'òrgan competent. Torna a ser un punt de donar compte, si ningú em demana la paraula, doncs passaríem al següent punt, que és el punt número 7. En aquest cas és el dictamen que proposa l'aprovació d'un expedient de modificació de crèdit del pressupost en vigor. En aquest cas, l'expedient de modificació que se sotmet a aprovació plenària conté modificacions de crèdit referides a despeses ordinàries i despeses de capital. Es donen crèdits extraordinaris per import de 454.604,81 euros i se suplementen crèdits per import de 1.425.428 euros. I hi ha despeses de crèdit per 600... Hi ha baixes de crèdits per 637.837,17 euros. Per tant, l'import total de l'increment net de l'estat de despeses és de 1.242.167,92 euros.
el finançament de les despeses ordinàries per import de 283.063,11 euros, així com de les despeses de capital per import de 959.104,81 euros, es realitza amb romanent líquid de tresoreria per a la despesa general obtingut de la liquidació del pressupost de 2024. Les modificacions de crèdit del pressupost ordinari excedeixen a 283.063,11 euros i tenen com a objectiu ajustar els crèdits inicials aprovats en el pressupost 2025 a les necessitats de despesa que han sorgit i que poden ésser finançades amb el romanent líquid de tresoreria per despesa general. Els ajustos més significatius efectuats en els crèdits inicials del pressupost 2025 pel que fa a la despesa ordinària són els següents. En el cas de la partida de conservació i reparació d'escoles es proposa un increment de 500.000 euros. Pel que fa a la conservació i enllumenat públic per poder atendre les zones amb punts foscos dins de la ciutat són 100.000 euros. Pel que fa a honoraris d'urbanisme són 85.727 euros, la gran part destinades a poder fer la contractació de l'actualització del catàleg de patrimoni de la ciutat. I, per destacar algunes de les més importants, finalment el material tècnic per a la policia local, que té un import de 31.460 euros. Les modificacions de crèdit que afecten a despeses de capital ascendeixen a un increment net de 959.104,81 euros i les principals en aquest cas són les següents. Treballs de reparació als ponts de la ciutat, 203.000 euros. Renovació d'instal·lacions esportives, 187.500 euros. Adequació d'edificis municipals per import de 375.000 euros i aportacions a la urbanització de l'àrea Montesa per un import de 188.824,81 euros. Bé, aquest seria un resum de la modificació de crèdit que coneixen en detall i, per tant, per al seu posicionament passo la paraula a la senyora Sara Forgas. A favor. Bien, bueno, nosotros vamos a cambiar el posicionamiento tradicional de voto que tiene este grupo municipal con las modificaciones de crédito, que normalmente era abstención, aunque nunca entendíamos por qué se hace un presupuesto y luego cada mes pues hará 1 millón más o 1 millón menos, nos costaba entenderlo, pero en este dictamen vamos a votar en contra por un motivo muy simple, porque creemos que este dictamen puede vulnerar la legalidad y no vamos a ser partícipes de esta vulneración, porque ustedes crearon una tasa de basuras para crear el nuevo contrato de basuras que tenemos que pagar ahora todos los vecinos. Y como la licitación de este contrato ha sido interpuesta por una empresa, no se puede llevar adelante el nuevo contrato, de momento. ¿Y qué hacen ustedes? Pues cogen 447.000 euros de la cuenta 16.210 recogida de residuos, que en teoría presupuesta que está destinada para recoger el dinero que se recaudaba por esta tasa para pagar el contrato de residuos, y lo destinan para otras cosas. Por eso digo que puede ser una posible vulneración. No lo tenemos que estudiar jurídicamente y no lo podemos afirmar, porque les recuerdo que el artículo 24 de las haciendas locales establece que el importe de las tasas no puede exceder del coste real o previsto del servicio. De hecho, vamos a estudiar nosotros la legalidad, pero no vamos a participar. Nuestro voto va a ser que no. Senyor Salvador. Gràcies, senyor alcalde. Bé, estem davant d'una modificació de crèdit que parla de la conservació i reparació de les escoles, que feia temps que necessitaven un cop de mà, de conservació de l'enllumenat públic, amb la qual nosaltres també entenem que, a part de la llum pròpiament, també influeix en la seguretat, amb temes de material policial, creiem que la nostra policia mereix material per poder treballar i tenir els cotxes en condicions, i tantes altres coses que recullen el nostre acord de pressupostos que vam fer amb el govern al novembre, i per tant té tot el nostre suport i votarem que sí. Gràcies, senyor Pérez. La senyora Castro. Sí. Bona tarda a tothom. En primer lloc, dir que es tracta d'un expedient de modificació de crèdit molt ben fonamentat, no només en la descripció dels apartats, sinó també en altres que a la comissió van tractar. No només estem d'acord en les partides que es destinen i que són necessàries, conservació i reparació d'escoles, conservació i enllumenat públic, això estem absolutament a favor i és necessari, són despeses necessàries.
I també hi ha una despesa molt més modesta, que jo vull fer referència, i que també vam parlar d'ella a la comissió, que és el diner destinat al Servei Municipal de Tractament i Atenció Podològica Primària Integral per a la població major de 62 anys empadronada a Esplugues. I crec que és un servei absolutament necessari, indispensable, molt ben valorat, amb una freqüentació fantàstica i que també es recull aquesta modificació de crèdit. El nostre vot és a favor. El senyor Parra, per part del grup popular. Gràcies, senyor alcalde. Des del grup municipal popular volem manifestar la nostra preocupació per aquesta reiteració d'expedients de modificació de crèdit a la llarg de l'exercici. Aquesta és la no sé quant vegada que porten una modificació de crèdits. Per la nostra part, pensem que això és una manca de previsió pressupostària per part de l'equip de govern. I només tenim diversos exemples que hem pogut estudiar. No tots els que s'hauria agradat perquè no hem rebut alguna de les informacions que van demanar a la comissió informativa, però ens preguntem, per exemple, si en la partida destinada a la reparació d'edificis municipals s'ha contemplat adequadament quin tipus de reparació, si n'hi ha una millora o no de la instal·lació de sistemes de climatització. Volem pensar que l'hem mirat també el tema de la pintura, perquè ara tenim que també pensar una mica en el confort que tindran els nostres estudiants, una qüestió que cada vegada és més urgent tot l'estiu que estem patint, dades les condicions climàtiques actuals i les temperatures que estem visquent aquests dies. Només a manera d'exemple tot això. Per la nostra part pensem que això il·lustra una mica la manca de planificació o l'anada demanant, com que tenen majoria i els grups també li voten a favor el pressupost, doncs van presentant aquestes modificacions. No volem votar-li que no amb aquesta modificació perquè hi ha algunes de les partides que sí que estem a favor d'aquestes, però no és la nostra manera de veure des del grup municipal popular de quadrar unes xifres i ens agradaria tindre una visió més certa del futur de com serà. Podem contemplar que n'hi hagi una modificació de crèdit al juny i una altra al desembre, però cada mes i diverses partides i més aquests imports no el trobem. En el meu exercici professional, que és de més de 20 anys presentant i liquidant pressupostos en empreses públiques, no he tingut una modificació de crèdit mensual, no he pogut treballar d'aquesta manera ni m'agrada. I per això des d'aquí li diem que n'hi ha una altra manera de veure aquestes coses, més global i eficient, i que intentin fer aquestes mínimes modificacions de crèdit que segurament no les caldran els vots, però els vots del Partit Popular, si els fan d'aquesta manera, segurament alguna vegada les votarem que sí. Molt bé, gràcies, senyor Martínez. El grup municipal republicà s'absté en aquest punt. El grup municipal socialista vota a favor. Arribem ja al punt número 8, que és el dictamen que proposa l'aprovació de l'actualització del document únic de protecció civil municipal d'UPROCIM. En aquest cas, d'acord amb el decret 155/2014, s'han d'actualitzar els plans de protecció civil municipals per adaptar-los als canvis de circumstàncies si es produeixen. En la configuració del nou govern i de l'organigrama tècnic varien alguns dels càrrecs de persones membres que formaven part del Comitè d'Emergències i de la Comissió de Protecció Civil Municipal. I és per això que es proposa aprovar l'actualització del document únic de protecció civil municipal d'Esplugues de Llobregat amb data de juliol de 2025, amb la proposta elaborada pels serveis tècnics municipals consistents bàsicament en actualitzar la composició de la Comissió Municipal de Protecció Civil i de l'organigrama del Comitè d'Emergències. Pel seu posicionament passo la paraula a la senyora Sara Forgas. A favor. El grup municipal Vox vota a favor. Bé, una observació que voldríem fer i és que avui hem tingut un terratrèmol de 8,8 davant de Costa Russa, o sigui, coses que sembla que no hagin de passar, que van passant. No vull ara fer memòria que hem tingut la Dana i hem tingut diferents fenòmens i celebro que avui aquest Ajuntament es preocupi de tenir un pla que pugui atendre. Feliçment vaig poder comprovar com es va funcionar tot correctament durant l'apagada d'aquell dia i, per tant, felicito que tinguem aquest document i votarem que sí. Senyora Castro. Esplugues en Comú Podem votar a favor. Senyor Parra. El grup municipal popular va demanar el document, no l'hem llegit les 270 i pico pàgines, però hem llegit bastantes d'elles i el veiem adequat i convenient i, per tant, votarem que sí. Senyor Martínez. El grup municipal republicà vota a favor.
El grup municipal socialista vota a favor. Bé, doncs hi ha dins de la Comissió Informativa de Cicles de Vida i Ciutat de Drets, el punt número 9 és el dictamen que proposa l'aprovació de la pròrroga 2025-2026 de la concessió de la gestió del servei de l'Escola Bressol La Mainada. En aquest cas es proposa aprovar la pròrroga de la concessió de la gestió del servei de l'Escola Bressol La Mainada a favor de la societat cooperativa Escola Bressol per al curs escolar 2025-2026 per import de 146.179,32 euros en concepte de l'aportació municipal amb el seu inici al mes de setembre de 2025. Pel seu posicionament passo la paraula a la senyora Sara Forgas. A favor. El grup municipal Vox vota a favor. Junts per Esplugues votem a favor. Esplugues en Comú Podem vota a favor. El grup municipal popular vota a favor d'aquest servei que hem aprofitat tots, començant pels meus fills, i votarem que sí. El grup municipal republicà vota a favor. El grup municipal socialista vota a favor. Coincidint amb el senyor Parra, que també és el cas de la meva filla, i com segurament de molts altres regidors i regidores, passarem al punt número 10, que és el dictamen que proposa l'aprovació de la pròrroga 2025-2026 de la concessió de la gestió del servei de l'Escola Bressol, en aquest cas l'Escola Bressol Montserrat. Es proposa aprovar la pròrroga de la concessió de la gestió d'aquesta escola Bressol a favor de la Societat Cooperativa de Trabajo Asociado Guarderia Infantil Can Vidalet de responsabilitat limitada per al curs 2025-2026 per import de 146.179,32 euros en concepte d'aportació municipal també amb inici al setembre de 2025. Doncs de nou passo la paraula a la senyora Sara Forgas pel seu posicionament. A favor. El grup municipal Vox vota a favor. A favor. Esplugues en Comú Podem vota a favor. El Grupo Municipal Popular, a pesar de que mis hijos no han venido a esta escuela porque están en Can Vidalet, sí que votará a favor, porque desde el año 95 vengo siguiendo la gestión de esta guardería y pienso que estamos todos contentos y satisfechos con este modelo de gestión. Votaremos que sí. Bé, jo sóc exalumne de la Mainada, que en aquell moment crec que no era ni municipal, però la del Montserrat també votarem a favor. El grup municipal socialista vota a favor. Bé, doncs entraríem en l'apartat de mocions. Hi havia prevista una moció del grup municipal de Vox per actuar davant de les apagades i reforçar la seguretat ciutadana d'Esplugues. Em diuen que retira, no sé si vol intervenir sobre la qüestió. Sí? Doncs li passo la paraula al senyor Sí, bueno, Fuente. m'agradaria justificar la retirada i ve del fet que nosaltres havíem proposat aquesta moció per com sempre, defensar a les famílies d'Esplugues, però deu el cas, per exemple, que amb aquesta modificació del crèdit hi ha una partida de 7.000 euros que en principi van destinats per als punts foscos que hi ha a la ciutat d'Esplugues. Aquesta moció anava en aquest sentit. Llavors, el que volem fer és estudiar aquest projecte, veure si compleix els paràmetres que té el nostre grup municipal i, si no, doncs, reforçar-la i millorar-la per al bé de la ciutat d'Esplugues. I la segona part que tenia aquesta moció era per recolzar els veïns que avui en dia tenen moltes apagades encara, sobretot al barri de Can Vidalet i al barri del Gai, doncs una mica per mirar si l'Ajuntament podia fer alguna gestió. La portaveu del govern municipal, a l'última junta de portaveus, em va explicar que hi havia gestions que es feien, nosaltres les comprovarem i, si no, doncs, continuarem endavant amb aquesta moció. Aquest és el motiu per al qual l'hem retirat. Molt bé, doncs queda retirada la moció i, per tant, passaríem al darrer punt de l'ordre del dia, que seria el punt de pregs i preguntes. En cas de la senyora Sara Forgas, no sé si té alguna qüestió. No tinc cap qüestió, però sí que voldria desitjar-vos unes bones vacances a tots. Moltes gràcies. Senyor La Fuente. Sí, yo aprovecharé para hacer alguna pregunta. Bueno, llevamos meses viendo como cada madrugada aparecen coches con cristales reventados para hurtar el poco contenido que pueda haber dentro de un vehículo. Y esto sucede tanto en la calle Cedros, en la calle Molino, en la calle Lealtad, en la calle El Gay, en la calle Ciudad de Hospitalet y, por desgracia, en muchas más calles de Esplugas.
Y las preguntas eran de, como ayuntamiento, ¿qué medidas han realizado hasta hoy con este hecho que lleva tiempo sucediendo y que al parecer creo que no han sido muy efectivas? ¿Y qué medidas piensan tomar en el futuro sobre este asunto? Y luego otra pregunta también que me interesa, que si tienen ustedes el perfil de este tipo de delincuente que se dedica cada noche recurrentemente a reventar los coches de nuestros vecinos de Esplugas. Luego la segunda también va ligado por la seguridad y es un tema que me preocupa bastante. Yo es que, si me permite, al menos que tome nota, porque a veces hago preguntas y luego nunca me contestan y hoy me estoy dando cuenta porque a lo mejor no me contestan, porque no apunten. Entonces, el segundo tema es sobre la seguridad de la policía local. Bueno, hemos leído, ¿no?, que prácticamente desde hace un mes hay falta de agentes y de servicio los fines de semana. Falta de efectivos policiales. Incluso hemos leído que hay patrullas en los fines de semana, por las tardes o por la noche, que solo hay una patrulla circulando por la ciudad. Incluso que se hacen patrullas con solo un agente, monopatrullas, cosa que creo que hace años que no se ha visto esto en esta ciudad. La pregunta es si esta información es cierta o no es cierta, si existe este problema o no existe este problema en la ciudad hace un mes aproximadamente. Y en el caso de que fuera cierta, nos gustaría saber los motivos. Si es un problema de planificación, si es por un problema de falta de efectivos, si es porque hay muchos agentes de vacaciones ahora o bien hay muchas bajas. Un poquito se nos podían explicar los motivos en el caso de que sea cierta. Y ahora para mí es la pregunta más importante. Si existe un riesgo en Esplugas de quedarse este mes de agosto en algún turno sin agentes. No sé si me le puede contestar el portavoz o el responsable de seguridad de la ciudad. ¿Vale? Bueno, la siguiente pregunta sobre las fiestas de Santa Magdalena. Pues hemos visto que el programa que ha editado el Ayuntamiento en las fiestas de Esplugas de Santa Magdalena no constaba uno de los actos principales de las fiestas de Esplugas, que es la tradicional misa patronal que se celebra desde hace muchos siglos en la iglesia de Santa Magdalena. Y nos gustaría saber el hecho de no figurar la misa patronal, que cada año ha figurado tanto en San Mateo como en Santa Magdalena, pues ha sido un descuido del Ayuntamiento o bien han decidido retirar ustedes del programa oficial la misa patronal de las fiestas de Magdalena. Luego la siguiente pregunta es sobre la zona de bajas emisiones, la que tenemos actualmente. Y bueno, pues la zona de bajas emisiones fue anulada por el Tribunal Superior de Justicia y ustedes decidieron poner un recurso a esta sentencia que ni siquiera ha sido admitido. Y entonces me gustaría si me podrían informar de la fecha cuando se les notificó que el recurso pues no había sido admitido. Si la zona de bajas emisiones de Campedelet está anulada o no, porque no han emitido ningún comunicado, ninguna nota de prensa, no se ha informado a los ciudadanos, no sabemos en qué estado se encuentra ahora, ¿vale? Y también si continúan o desde cuándo han dejado de multar a los vecinos que pasan con su coche por delante y no cumplen los requisitos o no tienen la matrícula con permiso para circular. Luego la siguiente pregunta es sobre la tasa de basuras. Bueno, pues lo que hemos hablado antes, ¿no? Pues debido a que el contrato de basuras no ha entrado en vigor y ustedes ya nos han cobrado la tasa, pues digamos de que cuando entre en vigor empezaremos a pagar el nuevo contrato, pero habrá un remanente de este dinero, ¿vale? Y la pregunta es muy simple, si ustedes van a devolver a los ciudadanos el dinero que han cobrado por exceder del exceso de la tasa que nos han podido gastar este año, porque lo repito por mi intervención de antes, ¿no? Porque en el artículo 24 de las haciendas locales no se puede exceder el coste real de un servicio. Entonces, si nos va a costar menos, el dinero que nos han cobrado más, ¿se lo van a devolver a los ciudadanos o qué van a hacer con él? Y ya está. Pues muchas gracias. Vale. Crec que ho tinc tot, senyor Lafuente. Si em deixo alguna cosa, doncs li agrairé que m'ho recordi.
Sobre la primera pregunta que vostè feia, sobre que tenia a veure amb els cotxes violentats a la ciutat, jo crec que en algun altre moment que hem parlat de seguretat i que vostè ja ha preguntat, li hem explicat quines són les mesures que la nostra policia local, conjuntament amb Mossos d'Esquadra, pren. Es fan torns conjunts, torns de paisà, hi ha molta vigilància, s'han fet moltes detencions. En alguns casos, com he explicat en algunes ocasions, el jutge ha decretat ordres com d'allunyament de la ciutat, etc. I és això, vull dir, detencions i estar vigilants i estar a sobre en aquests casos. Després, la següent pregunta ens preguntava sobre la manca d'efectius de la policia local. De moment, els torns s'estan cobrint segons els quadrants que estan fets, segons la planificació. En alguns casos que hi ha hagut dificultats perquè hi ha hagut agents que han estat indisposats, s'ha cobert amb altres companys i de moment un risc per a la ciutat no tenim. També els recordo que la seguretat ciutadana és una competència de Mossos d'Esquadra, els tenim aquí a Esplugues i en el cas que es necessitin se'ls avisa i ells acudeixen, o sigui, ells venen i fan reforç que calgui a la policia local. Però de moment un risc per a la ciutat no hi ha. D'acord? Després, el tercer punt sobre el programa de Santa Magdalena és cert. Això ho vam comentar amb un altre portaveu d'un altre grup perquè el mossèn va ser el que ens va dir no ha sortit, va ser un error. Nosaltres no hem tret del programa la missa patronal de Santa Magdalena, sinó que va ser un error a l'hora de l'elaboració del programa. Es puc dir que en el programa de Sant Mateu sí que surt. D'acord? En quant a la zona de baixes emissions rondes, si li sembla, vostè ha demanat una cosa molt concreta sobre la data en què el recurs vam saber o vam estar notificats que aquest recurs no havia estat admès. Aquesta informació jo li faré arribar per escrit, com hem fet en d'altres qüestions. El que sí que li puc dir és que en el moment en què la sentència va ser ferma i per tant quedava anul·lada, es va deixar de multar. Les que estaven en curs també es van aturar i les que ja estaven emparats amb la normativa, aquestes multes van seguir el seu curs. I en quant a la taxa d'escombraries, dir que la taxa és una directiva europea que havia d'entrar en vigor al gener del 25 i que és independent del contracte. Llavors, sí que és veritat que amb l'inici del contracte d'escombraries s'ha endarrerit, però el que s'ha endarrerit després ho tindrem, vull dir que és que al final es compensarà per davant, o sigui, a l'inici o al final, vull dir que això, i sobretot que la taxa és independent del contracte. La taxa és la taxa i és una directiva, s'havia de complir i s'està complint. Jo crec que no em deixo cap de les qüestions, senyor Lafuente. D'acord. En tot cas, senyor Lafuente, per aprofundir una mica més, especialment en la primera pregunta que feia sobre el trencament de vehicles, com explicava la portaveu, efectivament, entre la policia local i els Mossos d'Esquadra s'han establert ja fa moltes setmanes que estan en marxa controls a diferents punts de la ciutat, a més amb agents de paisà, controls conjunts entre policia local i Mossos d'Esquadra, i de fet han donat el seu resultat perquè s'han produït diferents detencions, en ocasions de persones multireincidents, de les mateixes persones, però s'han produït entre 6 i 8 detencions en diferents dies de persones que cometien aquest delicte. I com deia, en algun dels casos multireincidents. Fins i tot, en alguna ocasió, el jutge va emetre alguna ordre d'allunyament de la població respecte d'alguna d'aquestes persones delinqüents i hem aconseguit això. Però és veritat, i feia referència a la tipologia, és veritat que es tracta, pel que ens informa Mossos d'Esquadra i policia local, d'un tipus de delinqüent que realment treu poca cosa, a vegades tenen a veure amb drogodependents, però que són, diguem-ne, de fets delictius que acaben trobant molt poca cosa i el problema és que per aconseguir pocs euros necessiten trencar a vegades molts vidres i això, evidentment, és un problema. Compartim el neguit per part de la ciutadania, que ens ho fa arribar, és un neguit perquè a més és molt visible i es reprodueix molts dies, però el que puc assegurar és que tant des del govern com que des de l'Ajuntament, des dels cossos de policia local, és una de les prioritats, estem a sobre, tenim constantment patrulles vigilant la qüestió i ens agradaria també que la legislació ens acompanyés una mica més per intentar solventar-ho, però que en qualsevol cas estem a sobre d'aquest delicte en concret, per afegir alguna dada més sobre el que deia la regidora. Doncs seria el torn en aquest cas del senyor Ivan Salvador per part de Junts per Esplugues, si té alguna qüestió o pregunta.
Gràcies, senyor alcalde. Els vull comentar algunes coses. Començaré per uns fets amb el mercat de Camidalet. Em vaig trobar, anant a comprar, que fallava la climatització. Es va atendre molt de pressa, o sigui, per part de l'administració i l'empresa que dona el servei van venir de pressa, però va durar poc la reparació i això va comportar dijous, divendres, dissabte, diumenge i fins dilluns. Sembla que va funcionar de forma intermitent aquests dies, causant problemes de climatització amb el mercat. Finalment, el dilluns es va resoldre. Vull agrair la implicació de tots. O sigui, vaig parlar amb el senyor alcalde, vaig parlar amb el senyor Pozo. El senyor Pozo i jo vam visitar el mercat, ens van acompanyar a l'Aitor com a tècnics i es va atendre i es va solventar prou de pressa dins del que és la gravetat del tema. Això és un fet i, per tant, més que un prec és un agraïment en aquest sentit. Si demanaria que estiguéssim a sobre dels paradistes, que els mercats els tenim molt debilitats i qualsevol circumstància com aquesta pot encendre els ànims i provocar preocupació. La pregunta meva és que als mercats ja vam tractar-ho fa bastants mesos, havíem patit robatoris, hi havia previst una valla, hi havia una tela microperforada pel tema dels paradistes, pel sol, i després hi havia el tema de la rotulació dels mercats. O sigui, és que l'entrada al mercat no posa mercat municipal. Tot això són acords i pressupostos que s'havien aprovat bastants mesos enrere. I la pregunta que voldria fer és quan, si us plau, tindrem els mercats al dia amb aquestes coses que havien, al nostre parer, haver estat fetes ja. Els paradistes ho reclamen i el nostre grup també pensa que ens hem de posar les piles en aquest sentit. Després tinc dues preguntes, o dos pregs, segons com es diguin. Alguns veïns ens han dit que el tema de les cuques, sabem que la climatologia és una miqueta excepcional i les temperatures pugen, però la pregunta que em fan i jo vull traslladar és: s'estan fent els controls de cuques i si en el cas que resulta que les circumstàncies climàtiques són excepcionals i això produeix que les cuques criïn més, si s'està fent alguna cosa addicional. I després em fan saber alguns veïns del barri del Gall que han trobat alguns nius de rata per la banda baixa de la Rambla, diguéssim, tirant cap a Baronesa de Maldà. Si no ho sabíem, ara ho saben i a disposició de fer una visita, mirar a veure si podem solventar aquestes coses. Gràcies. Senyor Salvador, crec que ha fet una pregunta, no? Ha de saber que aquesta pregunta que vostè ha fet sobre els mercats, que forma part d'alguns acords, està en licitació. Ha de saber que en aquests moments s'està licitant. Sí? No sé quant temps està en licitació, no ho sé. D'acord? I en quant al control de plagues, sí que es fan diferents inspeccions. Quan es troben focus es fan les actuacions pertinents. I en quant al que vostè es refereix sobre aquests nius d'arrossegadors, ho traspassarem al servei per assegurar-nos que en tenen constància, si no en tenen que facin l'actuació pertinent. D'acord, moltes gràcies. D'acord, seria el torn d'Esplugues en Comú Podem. Senyor Pérez. No, nosaltres només desitjar bones vacances a tota la ciutadania d'Esplugues i a les seves famílies. Moltes gràcies. Per part del grup popular, senyor Parra. Gràcies, senyor alcalde. Un prec i una pregunta. Hem trobat sovint que quan se fan events a l'Espai Corberó, tota la part de davant de l'entrada l'ocupen vehicles industrials, no tan sols turismes, i no deixen passar la gent que passeja per allà o va algun veí o simplement està donant una volta. El prec ve relacionat amb això. Tenim un aparcament molt a prop d'això, intentem regular aquesta zona, aprofitem per tindre més rotació en el nostre aparcament i aprofitem també per tindre contents els veïns que donen voltes per allà, a l'entrada de l'església. Jo crec que ens anirà millor a l'Ajuntament i als veïns allà. I després una pregunta, en relació a una pregunta que anteriorment vaig fer al ple de juny, demanant per un tema d'incivisme de vehicles cremats a la nit de la Revetlla. He rebut contestació el dia 24 de juliol per part de la portaveu del Partit Socialista que me trasllada informació de la policia local que no han tingut notícia de que n'hi hagi hagut cap vehicle cremat en aquesta Revetlla. El dia aquest que li vaig comentar,
un contenidor, li van prendre foc, aquest contenidor va transmetre el foc a un vehicle que n'hi havia ja aparcat i això el van veure veïns i un regidor d'aquest grup municipal. Si la policia no s'ha donat compte o no té notícies d'això, me preocupa. I si no, m'agradaria que miressin a veure si és veritat això i quina ha sigut exactament l'actuació que l'han tingut o si ha tingut una actuació els Mossos d'Esquadra i s'ha traslladat aquesta incidència. Perquè, clar, veure una cosa i que contestin que no, jo m'he quedat una mica sobtat amb això. M'agradaria només revisar aquestes qüestions perquè si demanem per una altra cosa i no tenim notícies i estan passant coses, me preocuparia bastant. Moltes gràcies i bones vacances a tots els companys del consistori, les persones que ens veien aquí presents al ple i les que segueixen per streaming aquest ple. Moltes gràcies. Senyor Parra, recollim el seu prec primer sobre la zona de l'Espai Corbero i en quant a la meva resposta és la informació que a mi se'm va traslladar. En tot cas, mirarem si va haver una actuació de Mossos d'Esquadra o no i ho tornarem a consultar i li remetré la informació, una nova resposta. Molt bé, per part del grup municipal republicà, senyor Martínez. Bé, avui molt breument farem una versió de la pregunta que fem habitual cada mes. En el darrer ple ens vam entendre, ens van explicar que decidirien reparar la nau, si tenim alguna actualització al respecte, com està la situació, i només això, i després desitjar unes bones vacances a tothom, tot recordant que les vacances són un dret dels treballadors que malauradament no tothom pot exercir i per tant desitjant que la població d'Esplugues pugui fer vacances, si no és ara en algun moment de l'any, i que gaudim tots plegats d'un descans merescut i que tornem amb forces el mes de setembre. Gràcies. Bé, en referència a la seva pregunta sobre la nau i quina és la seva situació, tal com l'alcalde i jo a l'anterior ple vam explicar, en aquests moments s'està acabant de tancar un acord amb la propietat, amb la qual la voluntat és tenir un lloguer a anys vista que ens permeti una estabilitat i una tranquil·litat amb uns acords de millora de l'espai, que és tota la retirada del sostre, que com saben té amiant, llavors es refarà aquest sostre i després des dels nostres serveis farem noves divisions i modificarem l'espai interior sempre d'acord amb les entitats. Això esperem que probablement cap al finals de setembre o com a molt a l'octubre ho podrem tenir tancat, segons m'han explicat. És cert que hem estat treballant i han estat assabentats algunes de les entitats que fan ús de la nau, sobretot en concret Castellers, perquè la seva situació i les seves necessitats són les que són. Hem estat buscant, com saben, altres alternatives. No hem trobat altra alternativa a la ciutat que reuneixi les condicions que Castells necessita, que és 8 metres d'alçada mínim de sostre. Llavors, la solució que hem trobat és negociar amb la propietat de la nau. En concret, ells estan d'acord, la coordinadora d'entitats està assabentada i de cara al setembre, quan estigui tot més lligat, després ja farem una trobada amb totes les entitats que fan ús. Totes aquestes obres es planifiquen a partir de novembre, que és quan acaba temporada i per tant no hi ha d'haver dificultats perquè hi hagin obres i que tampoc cap de les colles pugui tenir problemes. Buscarà un espai alternatiu per emmagatzemar, que puguin emmagatzemar les seves coses i a partir d'aquí treballar i esperem que amb celeritat ho puguem tenir llest de cara a l'inici de temporada. Molt bé, moltes gràcies i en aquest moment donaríem per conclòs el torn de pregs i preguntes i també agraïm la presència del secretari interventora i desitjant-los també bones vacances i un bon descans i per agafar forces de cara al setembre. Moltes gràcies. I passaríem ja a les preguntes i qüestions formulades per part de la ciutadania i, com saben, en primer lloc atendrem aquelles preguntes que han entrat per escrit i per fer lectura passo la paraula a la portaveu del govern municipal i crec que alguna d'elles va dirigida al conjunt de portaveus que per tant serà la primera que resoldrem.
Molt bé, doncs gràcies, alcalde. En aquest ple tenim diferents preguntes formulades per dos veïns, un veí i una veïna de la ciutat. La primera qüestió, que va adreçada a tots els portaveus dels partits polítics, ens la realitza el senyor Antonio Rodríguez, i és la segona pregunta, i ens pregunta: ¿qué medidas se han de tomar por parte de la Administración local para evitar que se siga permitiendo la apertura de nuevos comercios que han presentado declaración responsable, obras o nueva licitación y no están cumpliendo con la accesibilidad universal, y si se tendrían que realizar auditorías de cumplimiento? Doncs, senyor Lafuente. Muchas gracias, señor alcalde. Bueno, yo creo, me parece que hay otra pregunta más dirigida a los portavoces, me parece. Déjame que lo chequee, o yo lo había entendido mal. ¿Es de la mateixa persona o d'una altra persona? No, de una persona diferente. ¿No las leemos todas juntas? Vale. Luego se leerá, vale. Bueno, decirle al señor Antonio que su preocupación es legítima sobre el cumplimiento de la normativa. Es obligación del Ayuntamiento de Esplugas de exigir que cualquier comercio nuevo, cualquier obra nueva que se haga, pues cumpla la ley de accesibilidad, y esperamos que el Ayuntamiento pues lo haga. Gràcies, senyor Salvador. Junts per Esplugues creiem que el comerç d'Esplugues ha de complir tota condició per fer-lo accessible a tothom. Creiem que des de l'administració podríem fer una campanya per conscienciar els nous emprenedors sobre la importància de facilitar l'accés a totes les persones als seus establiments. Creiem que fins i tot, com fem en altres àmbits, podríem habilitar una línia d'ajudes per ajudar a finançar aquestes obres, igual que la Generalitat té les seves pròpies línies d'ajudes puntuals a millorar els establiments a nivells d'accessibilitat i altres elements. Creiem que també hauríem de reconèixer i legalitzar les rampes accessòries per a aquells locals que tinguin limitacions arquitectòniques, tals com que una viga passi justament per l'esglaó, formi part estructural de l'edifici, per això dificulti poder fer una rampa d'accés. Però també creiem que aquest Ajuntament hauria de crear un catàleg de locals que ja hagin passat abans amb una activitat anterior pel Departament d'Inspecció i hagin hagut de ser habilitats per a aquestes persones que tenen diversitat de mobilitat. I això per què ho dic? Doncs perquè Esplugues tristament tenim locals trampa que mai podran obtenir l'accessibilitat universal perquè tenen diferents problemes. Pot ser aquest esglaó famós que pot coincidir amb una viga, pot ser que el sostre no faci els 2,50 mínim que requereix la llei, pot ser que la porta, per al tema d'arquitectura que tingui el local, no pugui obrir amb la direcció correcta, i, per exemple, que l'alçada que s'hagi de salvar, si la rampa ha de superar els 9 graus, mai pugui ser una realitat d'un comerç que garanteixi tot el tema aquest. Per tant, creiem que podem fer moltes coses, creiem que seria molt útil la creació d'aquest catàleg que poguessin dirigir a aquelles persones que tinguessin la voluntat d'obrir un establiment, i per als que ja hi són, creiem que hi podem fer molt més. I, per tant, celebrar que el senyor Antoni tingui aquesta sensibilitat, i des del nostre grup, aquestes són les nostres propostes. Molt bé, gràcies. Senyor Pérez, per part d'Esplugues en Comú Podem. Sí, jo primer de tot faig una reflexió a l'Antonio, que em sembla bé, ja sempre he dit jo que és important que faci aquestes coses, però quan és reiterativament cada mes, al final, no sé, jo crec que seria bo, jo li recomano que vingui aquí i demani una sessió o una reunió amb els tècnics i acabi d'expressar totes les seves voluntats i les seves expressions, perquè aquí al ple a vegades està bé, però cada mes a vegades una mica reiteratiu, sense voler treure-li el dret a fer-ho, evidentment que ho pot fer. L'altra cosa, la visió o la resposta seria similar sempre, és a dir, sí, s'han de millorar, tenim una normativa i jo crec que les normatives estan per complir-les. Si hi ha algun local o alguna cosa que no la compleix, doncs el que s'ha de fer és denunciar-ho i que posi les mesures per poder fer-ho. Les ajudes ja vindran de les que puguin de l'Ajuntament, les que puguin de la Generalitat o les que n'hi hagi. Dit això, no voldria afegir res més. Molt bé, gràcies. Senyor Parra. Gracias, señor alcalde. Entendemos que esta pregunta le corresponde al Gobierno municipal conformado en este momento por el Partido Socialista y en Comú Podem de responder. No obstante, queremos manifestar nuestro más rotundo apoyo a la economía local, especialmente a su comercio, y pedimos al Ayuntamiento su cumplimiento de la ley
y de toda la normativa que mejore la accesibilidad a los locales y comercios de Esplugues. I senyor Martínez, per part del grup municipal republicà. Sí, gràcies. Nosaltres, bé, efectivament estem d'acord que tot això s'ha de complir. S'ha de complir i fer complir, però sí que diré que estic d'acord amb el que ha dit el senyor Salvador, que moltes vegades potser seria útil, abans d'arribar a un eventual procediment sancionador, ajudar el comerç a poder complir amb aquestes normatives i al final, no amb les normatives en si, sinó amb la possibilitat de que tots els espais comercials d'Esplugues siguin perfectament accessibles per tothom. I també crec que el senyor Pérez té part de raó quan diu que fem aquests posicionaments sempre tots hi estem a favor perquè és una cosa com de sentit comú i que el senyor Rodríguez ens fa aquestes preguntes de manera mensual i una mica fer-li arribar el missatge de que sí, que estem al seu costat, que si vol parlar amb nosaltres com a grup municipal o vol que ens reunim tots junts algun dia i parlem d'aquestes coses en un monogràfic, doncs que aquí ens té i que ens ho demani. Res més. Doncs per la nostra banda explicar-li al senyor Rodríguez que és la normativa urbanística i la d'activitats la que estableix que en els casos en què una obra o una activitat estigui subjecta a comunicació prèvia o a declaració responsable, doncs el control municipal es realitza posteriorment a aquesta comunicació, que està regulat amb unes normes que són de competència autonòmica i que, per tant, aquest Ajuntament no pot modificar-les perquè no són de la seva competència i que són els serveis tècnics municipals qui comprova el compliment d'aquesta normativa i sobretot la normativa en matèria d'accessibilitat. Que les inspeccions es porten a terme en compliment dels plans d'inspecció vigent que tenim i que quan es detecten incompliments es realitzen els requeriments oportuns, fins i tot es pot arribar a incoar un expedient sancionador. Doncs passaríem a fer aquesta segona pregunta que va dirigida a tots els grups municipals, donem resposta i llavors ja la resta la faríem per part del govern. Molt bé, la pregunta que va dirigida a tots els portaveus del ple és realitzada per la senyora Maria Sierra i en concret fa 3 preguntes i una quarta que respondré jo mateixa també, y la primera digo, hago 5 colonias y tengo que cargar yo el agua, ¿por qué? Quiero saber por qué no se adapta al Parc dels Torrents, por qué la multa sigue cuando se ha presentado la acreditación de autorización, i després per últim fa una pregunta, en aquest cas dirigida al senyor alcalde, però que contestaré jo, que diu que qui decideix en aquest Ajuntament si l'alcalde o té algú que l'aconsella. Molt bé, doncs senyor Lafuente. Bien, bueno, yo para matizar, la pregunta sobre la colonia de gatos y sobre el Parc de Torrents, manuscrito pone para quien corresponda. Yo le puedo contestar ahora, pero yo esta información es de la oposición, no la puedo tener. Entonces, yo creo que el que responder a esta pregunta no somos los portavoces, sino el gobierno municipal. Y sí que hay una pregunta sobre la multa y nos explica la historia sobre la multa, que va dirigida a todos los portavoces municipales. Bueno, yo lo único que le puedo hacer en este caso, claro, yo he escuchado su versión, siempre hay una doble versión, ¿no? Y no entendemos realmente el motivo de la sanción. Pero si usted cree que tiene toda la razón del mundo, recúrrela, porque cuando se tiene la razón se suele ganar. Y bueno, yo creo que es mi último turno que va a hablar, pues ahora sí que deseo unas buenas vacances a tots els veïns i veïnes d'Esplugues. Molt bé, gràcies, senyor Salvador. Gràcies, senyor alcalde. Bé, doncs jo vaig tenir l'oportunitat de parlar amb la Maria, no sé si previ o posteriorment a que ens fes arribar aquestes preguntes, llavors em va posar una miqueta en context. Vull dir també que em sembla una miqueta, i vull dir la paraula inadequada, que amb el text que ens ha fet arribar la senyora Sierra només es limiti la portaveu a llegir perquè no s'entén el context. I tot i així, com nosaltres sí que ho hem llegit, jo donaré resposta. La meva resposta és que si hi ha
unes colònies de gat reconegudes i ubicades i els gats necessiten aigua, doncs, home, si reconeixem que hi ha una colònia allà i els gats necessiten aigua, doncs crec que seria oportú habilitar punts d'aigua perquè els cuidadors i cuidadores puguin cuidar els gats. I després d'això, clar, també la senyora Sierra en el seu moment em va explicar que ha d'acudir amb el cotxe perquè com els punts d'aigua no estan habilitats, doncs ha de carregar aigua per 5 colònies de gats que se n'està fent càrrec. La Maria Sierra em va dir que ella està autoritzada, llavors jo, la meva resposta, i li vull dir, Maria, és que si vostè està autoritzada, el que li demanaríem a aquest Ajuntament és que el seu cotxe tingui un distintiu que l'acrediti que està autoritzada per poder transportar l'aigua als gats mentre no hagin els punts, i si està autoritzada, doncs jo demanaria que s'anul·lés la multa que li han posat per accedir a un espai si estava autoritzada. Gràcies, senyor Salvador. Senyor Pérez. Jo remetré a el que la tinent alcalde del govern respongui. I en el tema de la multa, els actes administratius tenen el seu recorregut i la seva legislació, i llavors el que s'han de fer són recórrer. Jo puc pensar personalment que evidentment està mal posada, com moltes coses a la vida, però el que no puc fer jo personalment al regidor és treure una multa a alguna persona. Això té el seu recorregut i llavors hauran d'estudiar els competents. Molt bé, senyor Parra. Este portavoz y el grupo municipal al que represento le recomienda a la señora Sierra que para optimizar los recursos y la eficiencia por parte de este grupo municipal le pregunte al gobierno municipal, que seguramente le contestará exactamente, más rápidamente y de acuerdo a sus necesidades. Senyor Martínez. Bé, sí, nosaltres també creiem que s'ha de seguir el procediment administratiu normal i habitual. Sí que el relat del que explica és una mica estrany, que la multa arribi a nom d'una persona que, pel que entenc, no és la titular del vehicle, o potser sí, no ho sé. Per tant, això ha de seguir els conductes que hem de seguir tots quan reclamem una multa. Estic d'acord amb el que ha dit el senyor Salvador. Si vostè està autoritzada i vostè, per tant, és lògic que entri en aquest espai amb el seu vehicle, seria tan fàcil com tenir un distintiu. I després, amb els recursos de les multes, i això és una opinió personal i és una cosa que ens passa a tota la ciutadania, és aquest sistema una mica injust, que se't dona l'opció en les multes de trànsit sempre a pagar el 50%, però llavors no pots presentar recurs. O bé presentes recurs, la pagues íntegrament, i si et deneguen el recurs l'has pagat íntegrament i no has tingut descompte. I això, jo no sé qui ho ha d'arreglar, però realment és una cosa que clama al cel. És a dir, perquè efectivament el que acaba passant és que acaben recaptant, perquè tu dius, bueno, mira, és igual, pagues la meitat de la multa i te n'oblides, no? Te n'oblides amb l'enrabiada consegüent. Això és una reflexió que faig de més a més, però sí, respecte al tema de la senyora Sierra, doncs jo entenc que ha de seguir els conductes habituals i aquí el més interessant serà la resposta que li donin des del govern. Molt bé, gràcies. Doncs ara per part de la portaveu del govern donem resposta a aquesta pregunta i les altres que anaven dirigides directament al govern. Seguint responent a la pregunta de la senyora Maria Sierra, després tornaré a la pregunta que el senyor Antonio Rodríguez ens fa directament al govern. Dic que la primera pregunta que fa referència a que carrega l'aigua i per què, segons la informació que nosaltres tenim, el contracte que aquest Ajuntament té actualment en el Servei de Benestar Animal Vets and Wild ja contempla el fet que quan siguin avisats han de portar l'aigua i el pinso, tot el que necessiti, al lloc on digui, i que ells li portaran i ella no l'ha de carregar, i vostè, senyora Maria Sierra, no l'ha de carregar, sinó que se'l trobarà allà. Després, sobre l'adaptació del Parc dels Torrents, informar-la que està programada una millora de l'accessibilitat a tot el conjunt del Parc dels Torrents. Conforme es vagi desenvolupant aquesta millora, l'anirem informant o vostè segurament podrà trobar la informació. I en quant a la multa, nosaltres som coneixedors que vostè ha presentat un recurs de reposició i està valorant-se i està seguint el seu curs i esperem que es resolgui l'expedient en aquests moments, però està en procés. I sobre l'última qüestió, explicar-li que aquest és un govern municipal, que formem part, som un grup, i prenem decisions col·legiades i que prenem les decisions conjuntament en els espais que tenim de reunió de grups,
etc. I l'alcalde ens escolta a cadascú de nosaltres, a les nostres regidories i a les nostres esferes, però després les decisions es prenen en conjunt, que per això som un grup. I fins aquí les qüestions. Perdó, i la pregunta del senyor Antonio Rodríguez, que faltava l'última pregunta, que es dirigeix directament al govern, que diu que ¿qué organismo, departamento del gobierno municipal o gobierno de la Generalitat ha de velar por si los edificios municipales de Esplugas de Llobregat se están cumpliendo con la nueva ley de la Generalitat, accesibilidad universal, y si se ha realizado o solicitado esta inspección técnica sobre accesibilidad universal? Només dir-li al senyor Antonio Rodríguez que el departament de l'Ajuntament competent en aquesta matèria és el Departament d'Urbanisme. Ja estarà. Bé, doncs aquestes serien les preguntes i respostes de les consultes que han entrat per escrit i finalment ara entraríem al torn de paraules de les persones assistents a la sessió plenària i en aquest cas, com estableix el reglament orgànic municipal, primer donaria la paraula, si és el cas, als presidents, presidentes d'associacions de veïns constituïdes. Veig el senyor Jaume Saladrigas, president de l'Associació de Veïns del Centre. Recordar-li que les consultes han d'anar basades sobre qüestions que afectin directament el districte o barri al qual pertany i que el màxim de temps que té són 3 minuts per poder-les formular. Gràcies. Doncs ara li passem el micro. S'ha quedat sense bateria? Doncs un segon. Que el podem sentir perfectament, però és qüestió perquè quedi registrada l'acta, el tema del micròfon, si no, no seria necessari, però així queda constància a l'acte. Gràcies. Volia fer dues preguntes. Espero que siguin fàcils i senzilles. La primera és en relació amb el CAP, amb el Lluís Millet. Quan es faci ara el CAP nou, el vell quedarà un edifici buit, en principi. Suposo que això és una zona d'equipaments i encara que sigui de titularitat estatal, no sé si l'Ajuntament s'ha posat d'acord, l'Ajuntament amb l'autoritat estatal, per poder fer no sé què, casal d'entitats, potser una residència d'avis, una biblioteca, el que sigui. A veure si hi ha alguna possibilitat de què es farà un cop l'edifici sigui buit. La segona pregunta és en relació amb les vivendes de protecció oficial. Aquestes vivendes de protecció oficial hi ha de dos tipus, les que són de lloguer i les que són de protecció oficial de venda, diguem-ne, privada, entre cometes. Les que són de lloguer no hi ha cap problema perquè la titularitat sempre serà pública, ja sigui local, autonòmica o estatal. Ara bé, les que són de titularitat privada, que es fan en unes condicions especials, que per això es diu de protecció oficial, que estan per sota del preu del mercat, aquestes condicions especials són determinades, pot ser 20 anys, 30, 40, per tota la vida. Aquestes condicions, segons tinc entès, a Madrid són de 15 anys, però no ho sé. La qüestió és que per llei de vida democràtica, s'entén, esclar, algun dia pot manar el Partit Popular, evidentment, i les condicions aquestes les pot canviar perfectament. De manera que si jo compro un pis de protecció oficial per 300.000 euros, d'aquí 15 anys o 20 anys o el que sigui, ho puc vendre per 600.000, per exemple. La pregunta és, per què aquestes vivendes que poden comprar persones privades no s'ha fet sobre el règim jurídic del dret de superfície, de manera que la titularitat sempre serà pública. Es pot vendre per 30, 40, 50 anys renovables, però sempre serà pública. Llavors el problema és, la pregunta és quin problema hi ha en què no s'hagi fet la majoria amb el dret de superfície. Gràcies. Molt bé, doncs passem a donar-li resposta. Bé, senyor Jaume, sobre la primera qüestió, sobre què es farà a l'edifici que quedi buit una vegada es faci el trasllat
de l'ambulatori, no? Amb la nova construcció. En aquests moments no li puc respondre, sí? Ho hem d'acabar de mirar i hem d'acabar de veure què passarà, perquè, com vostè ha dit, doncs, la titularitat no és local, sinó que és estatal i s'haurà d'acabar de veure què passa amb aquell edifici. I sobre les condicions dels habitatges de protecció oficial en el cas de venda, dir-li que la titularitat sí és privada perquè és una compraventa, però que aquí el règim sempre és de protecció oficial mentre es mantingui la qualificació del sòl com a sòl protegit, de protecció oficial. Doncs mentre el sòl es mantingui com a protecció oficial, doncs aquests pisos, tot i que la titularitat és privada, les condicions de protecció oficial es mantenen. És a dir, senyor Saladrià, no es pot vendre al preu que vulgui. No es pot vendre d'aquí a uns anys al preu que vulgui, a preu de mercat. S'ha de vendre a preu de protecció oficial. Això ara, en altres èpoques d'altres governs a Catalunya, efectivament, era com vostè deia. Però aquí el que hi ha seguretat jurídica. Els pisos que es van construir sota una normativa vigent han de complir aquelles, encara que hagin passat els anys. Tots els pisos que s'estan construint ara de protecció oficial amb aquesta normativa no es podran vendre fora de preu de protecció oficial. No es podran vendre al mercat. Si la normativa canvia i el govern canvia, doncs els futurs ja veurem com serien. Bé, doncs dit això, passaríem en aquest cas a les preguntes formulades per la resta de les persones assistents a la sessió plenària i per tant els demano que aixequin la mà a aquelles persones que vulguin intervenir. Sí? Doncs, si no m'equivoco, ha demanat paraula la senyora Maria Sierra i ningú més. Per tant, doncs li passem la paraula perquè formuli la seva qüestió. Li recordo que vostè ho coneix bé, que té 2 minuts i pot formular 2 preguntes com a màxim. Gràcies. Respecte a la multa, diré, a mí me mandaron del ayuntamiento a llevar a los debets, ¿vale? Entonces me dije, María, llévalos a los debets para que vean los puntos que hay que poner las gavias. Entonces fui, entré con ellos y el vigilante que había afuera, que entonces era cuando cobraban un dinero porque no entráramos a las colonias, llamó a la policía y vino la policía y sin preguntar y sin nada me echó del parque con muy malos modos y encima me puso la multa. Yo he presentado la acreditación que me mandó Susana por escrito, ¿vale? Y aún así la multa me ha venido con recargo. Esa es una de las preguntas. A ver, la siguiente. En el Torrens hay agua, hay una fuente al lado. Simplemente hay que cambiar el grifo. Que no que tengo que ir a la rayoleta a buscar el agua. Es tan simplemente como cambiar un grifo. ¿Vale? Y lo tercero ya es más fuerte. Estoy viendo que estáis hablando de colegios, que me parece bien. Todo lo que se haga para los chicos me parece bien. Pero ¿cuándo les tocará a ellos? Ella no puede entrar a ningún parque de este pueblo. Porque la pista roja puede entrar. Pero la pista roja para allí hay escalones. Donde ponen los payeses hay un trozo que hace una hondonada y no se puede entrar. Hay que poner una rejilla, es tan difícil, una rejilla de punta a punta. ¿Vale? Es que vas por el pueblo y nada más encuentras que obstrucciones. Hemos pedido una residencia para ellos, ¿cuántos años? Tampoco la tenemos. Yo tengo 74 años. ¿Me voy a morir y voy a dejar a mi hija sola? Creo que hay cosas que son necesarias. Y lo que he dicho de la fuente, es tan sencillo cambiar un grifo, por favor. Cuando iba Manolo para que haga algo, de verdad, Manolo, gracias. Porque viene enseguida y cualquier cosa que haya en la colonia me la arregla. Lo del grifo llamé al Óscar, que me parece que era Óscar. Y me dijo, bueno, es que habría que cambiar la fuente. No, porque hay una fuente igual más arriba con otro grifo, arriba en el Torrens, arriba del todo, que la he visto yo, y en vez de poner el grifo arriba, así que sale el chorrito, se pone abajo, que se da, y la tengo al lado de la colonia, como de aquí a ahí. Es tan fácil como eso. ¿Vale? Entonces, no que tengo que ir a la rayoleta a cargar, hoy he cargado 15 garrafas de agua. Claro, tengo que ir con el coche, bajar los escalones. Luego, a ella, ahora viene el verano, ¿y qué me encuentro? Que no puedo bajarla. Es que no puedo bajarla, y es tan sencillo como dije el otro día, Edu.
coger y poner los plafones que tenemos en la rayoleta y hacer un caminito, porque no solo para mí, es que las mamás con los bebés que van con los coches entre dos personas cogidos. Es tan fácil como eso, que no estoy pidiendo nada del otro mundo. Accesibilidad para todos. Gràcies i bones vacaciones para todos. Molt bé, gràcies, senyora Sierra. Doncs passem a donar-li resposta. Sí. Es que ya senyora Sierra, s'havia passat del temps. Ja. Perdona, es importante. Com que estem a entrada de vacances, li permetré, però s'havia passat del temps. Gracias, vecino. Mira, ahora a ver, ahí la Palmira ha dejado unos gatos arriba, que se ponen a maullar, porque esos gatos están enfermos. He pedido que los bajen. Yo tengo 9 gatos en la colonia ahora abajo, porque eran muy mayores y se han muerto muchos gatos. Entonces, he pedido que los gatos de la Palmira, que son 3 gatos, se bajen abajo. Y no hay manera, no sé quién es el que se metió por en medio, porque hablé con Ferrer y me dijo que sí. Pero quiero decir, y voy a dar nombres, ¿vale? Yo voy a dar nombres, yo no me los voy a callar. Hay Zara y María de Aragat que se meten por medio, que no son del municipio. La señora María de Aragat no tiene ninguna clínica, ni es nada, ¿vale? Es una señora que cogía los gatos de la Montesa, se los llevaba y los ponía en adopción. ¿Vale? Lo digo y lo mantengo. Vale. O sea, que los gatos de la Palmira, por favor, que los bajen abajo. Que queda clar, la pregunta. Estan sin nada allí. Val. Doncs passem a donar resposta. Bien, señora María Sierra, la primera cuestión que usted hacía referencia, volvía, ¿no?, que comentaba de nuevo, ¿no?, sobre la multa. Es verdad que le hemos contestado con anterioridad. En su día, cuando usted lo planteó aquí en este pleno, nosotros ya le dimos también nuestra opinión, dijimos que lo miraríamos. Es verdad que aquella multa estaba puesta y ha tenido que seguir su curso, ¿no? Y le vuelvo a decir otra vez, usted ha presentado un recurso de reposición, ese expediente está en trámite y veremos que siga su curso. Sabemos que usted ha presentado la acreditación, que tenía la acreditación, pero eso es un acto administrativo y nosotros, como también le comentaba el compañero, nosotros no podemos tocar esa multa, es decir, eso tiene que seguir su curso administrativo como cualquier otro ciudadano. La siguiente cuestión que usted comentaba era sobre la fuente en Cantinturé, ¿no?, para no tener que ir hasta la rayuleta, porque es la fuente que es con botón, que se aprieta y que sale en chorro en vez de... Lo podemos mirar, pero le vuelvo a decir otra vez, la empresa tiene por contrato que le tiene que llevar el agua y el pienso donde pidan, pero miraremos lo de la fuente, ¿de acuerdo? Sobre el en concreto ha comentado el Parc Pau Félix, ¿no?, y la pista Conchita Udina. Esa precisamente es una pista que es verdad que a lo mejor no es del todo ideal como nos gustaría, porque es verdad que tiene esa zona, pero tiene un acceso, está adaptada esa pista por la biblioteca. Tiene un pasillo por la biblioteca, pasa que es verdad que uno no puede entrar por donde... No, sí, que es verdad que uno no puede entrar por cualquier punto que a uno le gustaría entrar a la pista. Pero sí. No per darrere. Vull dir, és un lateral de la biblioteca. Pel lateral de la biblioteca, que está luego que hay una portería normalmente, en el extremo de la pista, está adaptado, hay un pasillo y está adaptado. Sí, María, sí, en un lateral de la biblioteca. Si no, lo vemos, ¿eh? Si no, lo vemos, ¿eh? Y luego también ha comentado, ¿no?, sobre valorar diferentes adaptaciones, sobre las adaptaciones, que a veces nos parece fácil poner plafones, no sé, que lo adaptamos. Bueno, es verdad que hay ciertas mejoras que se están valorando. Dentro del plan local de políticas, ¿no?, para personas con diversidad funcional hay un grupo motor en el cual está espacio público y dentro de ese grupo motor se valoran aquellas cosas que se detectan en la ciudad que deben mejorarse en cuanto a accesibilidad. Y se valoran allí, pero es cierto que hay otras adaptaciones que usted ha comentado también que están valorándose por mantenimiento y espacio público. Y sobre los gatos de la colonia que comentaba usted, pues lo miramos. Preguntamos a ver qué pasa con esos gatos y vemos a ver si podemos... Molt bé, doncs sí que donaríem finalització a aquestes preguntes i abans d'aixecar la sessió doncs desitjar molt bon estiu a tots els regidors, regidores, que puguin descansar, agafar forces i que agafem el mes de setembre amb moltes ganes, que ja saben que Esplugues el comencem amb la festa major, amb la diada i la festa major, per tant amb molta intensitat.
Així que gaudeixin d'aquests dies, aquells que puguin tenir vacances, així com la resta de les persones assistents i aquelles que ens han seguit, i en conjunt a tota la ciutadania d'Esplugues. I ens retrobem el mes de setembre. Moltes gràcies a tots i totes i aixequem la sessió.